La campanya de Naturalment porta funcionant com 2 anys. El que passa que al principi vam voler fer un treball d'educació mediambiental, llavors eren tallers en els que no es transformava cap espai, sinó que s'anava fent tallers en diferents places del poble. Creació d'oli, bueno, diferents activitats. No? Després vam començar ja a plantejar tallers de transformació, no? Perquè bueno, nosaltres treballem molt en conceptes de permacultura, de disseny d'espais, com integrant diferents conceptes des de la permacultura i necessitàvem un espai. Això antigament era un pipicant que va deixar d'utilitzar-se i era un espai en desús. I a més ja el teníem ballat, no? I era com un lloc ideal per a poder començar ja a treballar. I portaríem com 1 any treballant en aquesta idea, sí. I després ja de les valoracions que se va fer i les suggerències hem començat a obrir l'espai ara en novembre. Pues vam començar, com havia dit antes, fa 15 dies en la construcció de l'estany que tenim així darrere. Després, esta setmana, anem a fer sorra, anem a fer una zona de sorra on els xiquets puguen tirar-se per la sorra i disfrutar i deixar una miqueta de banda tots els artilugios elèctrics i electrodomèstics que tenim per a poder jugar i tot això. I després serà l'últim mes que es fem lo de les jornades que vam fer l'any passat de consum responsable, que enguany ho fem al casal de la festa, en col·laboració, també hi ha que donar les gràcies a l'Escola de Teatre de Vila-real per deixar-nos el lloc on farem totes l'última de les 3 actuacions que anem a fer. Pues yo como madre y como vecina del entorno estoy súper contenta de que se hagan estas iniciativas porque es que hacía falta y sobre todo también las estoy trasladando a los colegios, al colegio de mi hija, por ejemplo, que está muy cerquita de aquí, Angelina Abad, y ya hay profesores que están, la verdad, que están muy interesados en venir con la clase, bueno, y como madres también de chiquets, y la verdad que están también súper encantados que se haga este tipo de iniciativas. Nosaltres també estem molt contents perquè, tal com deia Glòria, al principi la campanya va començar com una campanya d'educació mediambiental per al poble en diferents places, després ja va començar com un procés d'urbanisme col·laboratiu així a l'espai, però sí que es feia un taller en cap de setmana, normalment en una freqüència d'1 al mes. Llavors, en tots els tallers sí que se passa com una enquesta de satisfacció i de suggerències i demés, i moltes famílies la suggerència que feien era que els agradava molt, però que el poder accedir només una vegada al mes els feia poc. Vam traslladar aquestes necessitats a la regidoria, va haver molta apertura i vam decidir a partir d'ara que hi haguera un horari on la gent pogués accedir de manera lliure. És a dir, que una persona que viu a un pis que no pot disfrutar d'un espai obert, que té xiquets, això és el seu jardí, això és el seu hort, és el seu espai d'experimentació, de poder jugar en terra, de poder embrutar-se, i és un espai per a tots. El que anem a fer en aquests 3 últims mesos que hem començat és que antes només veníem en dissabte o en diumenge i ara ho hem obert en dilluns per de matí, dimecres per la vesprada, divendres per la vesprada, crec, o de matí, de vesprada, i després el dissabte també. Què vol dir això? Pues que la gent que entre setmana no pot vindre o no pot vindre entre dissabte té l'opció de vindre els altres dies i poder acabar de fer tot el que estan fent. El estrés que puedas tener a lo largo de la semana se te pasa. Bueno, venimos ahora con el nuevo horario de apertura, pues también intentamos venir lo máximo posible, porque claro, los talleres que hacemos en domingo, depende quién venga, cuántos somos, cómo que se haya hecho en ese taller, no da tiempo. Entonces, abriéndose más días y en esos horarios, pues venir y puedes ir siguiendo. Es que yo creo que era primordial hacerlo así. Per a nosaltres és important és que siga un espai on se poden estimular molts sentits, no? Això realment està ple de recursos pedagògics que aprens molt més, de manera molt més clara. Així, la placa solar, no? És el que nosaltres sempre intentem apoyar de pedagogies actives. Si ve un xiquet i se posa davant de la placa solar, la fonteta deixa de funcionar. Això és un aprenentatge directe, fàcil d'entendre, no te fa falta un llibre per a entendre, no?, este tipus d'energia solar. Llavors això volem plantejar-ho com un recurs per a la gent. Veu que tot el que n'hi ha sembrat
pues ja està acabant-se, la gent està ja, venen a per ell, ja tenen albergines, tomàquets, i ara han plantat tot lo d'hivern, que esperem que els xiquets després se puguin collir en el carinyo que han estat collint tots aquests dies, les albergines, les tomàquets i tot el que han ficat. Gracias.